Bona tarda a tothom. Això va d'emocions avui, Així que jo ja començo a estar emocionada per el que veiem. Però abans de començar, unes petites paraules de nosaltres i començarà l'espectacle. Benvolguts i benvolgudes mestres, alumnes i famílies de l'Escola Josep Pallach. I sobretot, benvolguts i benvolgudes als alumnes de quart, que avui ells són els protagonistes. Primer de tot, volem agrair a l'Ajuntament de Figueres que amb el seu suport fa que aquest projecte arribi a les escoles. I gràcies a això, aquest ja és el tercer any que ens trobem aquí. Gràcies també a Conarte, que centra la seva tasca a l'educació artística i que obre aquest món de la dansa als nens i les nenes de les escoles. Gràcies també a Figueres Escena i sobretot a l'il·lusió i a l'esforç de l'Anna, la nostra mestra, especialista d'educació física i l'ànima d'aquest projecte, que es comença a tercer, es continua durant tot el cicle mitjà i ara també com a extraescolar durant el cicle superior, i que forma aquest equip mixt amb la Georgina, que és l'artista que crea i que ens transmet aquesta passió per la dansa. Juntes, setmana darrere setmana, treballen per poder arribar al que veureu avui. Al llarg del curs, vosaltres, els alumnes de planter, heu pogut treballar, descobrir, transmetre i viure diferents emocions a través de la dansa. Per això, avui, nens i nenes de quart, us dic que heu de pensar que no és com balleu, ni que balleu, sinó l'emoció que sentiu al fer-ho, que aquest sentiment serà el que ens arribarà a nosaltres i farà que tots i totes gaudim d'una gran mostra. I per últim, vull destacar que aquest vincle que es crea entre l'educació i l'expressió artística és una gran eina en la millora del clima escolar i obre una porta a la cultura per a tot el nostre alumnat. I només em queda desitjar-vos que gaudiu d'aquesta mostra on queda reflectida tota aquesta tasca i aquesta passió que han portat a terme durant tot el curs i que han preparat amb molta il·lusió. Però abans vull passar la paraula a la Mireia, que us explicarà una mica més en detall com ha estat aquest treball. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Com deia la Carme, jo sóc la Mireia i formo part de l'equip de coordinació de Conarte Internacional. No us explicaré exactament què passarà ara o què ha passat a les aules, això ho deixo més per l'Anna i per la Georgina. Sí que m'agradaria dir-vos que ens fa molta il·lusió ser un any més aquí acompanyant-vos en aquesta mostra de dansa en el Teatre al Jardí dels vostres companys i companyes que fan el projecte Planters de Conarte Internacional, que és l'entitat en la qual formo part. A l'Escola Josep Pallach, des del curs 2019-2020, estem desenvolupant el projecte Planters amb la disciplina de dansa i amb la Georgina Vilés i amb l'Anna Cornet. De fet, per nosaltres, dos referents quan expliquem què és el projecte, com ens agradaria que s'implementés a les aules i l'intercanvi de coneixements que també voldríem que sempre passés entre artistes i docents. No sé si sabeu, però a Figueres, no només a l'Escola Josep Pallach, com vosaltres, que heu fet o fareu planters, també fan planters als nens i nenes de l'Escola Nisset de Pagès, amb orquestra de cor de violins i violoncels, a l'Escola Josep Pous i Pagès i a l'Escola L'Amistat amb el conjunt d'ukeleles. També aprofito per dir-vos que des del 2021-22 es va començar amb les activitats extraescolars que donaven continuïtat a tot el treball que es desenvolupava a l'aula amb la disciplina de dansa. Aquest any són dos grups amb alumnat de quart, cinquè i sisè que també veureu d'aquí molt poc. I acabo agraint tot l'equip directiu, comunitat docent i famílies de l'Escola Josep Pallach, també a Gitar, que avui ens acompanya, especialment també a l'Ajuntament de Figueres pel suport i el recolzament en el desenvolupament del projecte en el municipi i a Figueres Escena per tota la col·laboració. L'Aina Baig, en Jordi Castelló i en Jaume, que avui ens han acompanyat i ens ho han facilitat tot. No puc començar d'una altra manera que dient bona tarda, donant les gràcies a l'Ajuntament de Figueres, a Figueres Escena, a Conarte Internacional
i a l'escola per fer possible aquest projecte i fer possible que per tercer any tornem a estar aquí al Teatre Jardí. Com tots sabeu, a l'escola comencem el projecte tercer de primària i l'acabem a quart. I a quart s'acaba amb una petita mostra, que és el que heu vingut tots a veure aquí. En aquesta mostra s'ensenya el que hem après durant aquests 2 cursos, gràcies a la Georgina i a les hores d'educació física. Però a més, ara tenim la sort de poder continuar aquest projecte amb tot el que són les activitats extraescolars, de gaudir de la dansa a través de la Georgina i de gaudir de la programació de dansa que ofereix Figueres i que a través de Con Arte Internacional i Figueres Escènic i l'Ajuntament ho podeu gaudir sovint de forma gratuïta. Què aprenem quan fem dansa a l'escola? Tots sabem que aprenem les parts del cos, ocupar l'espai, moure'ns per l'espai, diferents desplaçaments, però durant aquests 2 cursos els vostres companys han fet una cosa molt important, aprendre una cosa més interior, que són les emocions, i veure com aquestes emocions ens afecten dia a dia. Gràcies a la dansa i a la música i a la Georgina, ells han viscut l'alegria cada vegada que superaven reptes, però també han passat per la tristesa quan es desanimaven, i algun, fins i tot, ha arribat a la ràbia, perquè es frustrava que alguna coseta no li sortia. Però també tenim la sort de poder experimentar la calma quan ens relaxem, quan respirem, el plaer dels moviments quan ens movem i, a més, la confiança de treballar amb els companys i de treballar amb tot el grup classe. I avui estem vivint una emoció que costa, que és la por. Tenim una por perquè ens podem una mica aquesta inseguretat ens està invadint de que no ens surti bé. Tenim sobretot, molta vergonya. Però el que nosaltres volem és que aquesta inseguretat, aquesta vergonya, quan els vostres companys acabin, exploti amb alegria i gratitud de poder estar aquí. I això és molt important. Ara us explicarà la Georgina un trosset de com funciona l'espectacle. No ho dic. Ho acabem juntes, com sempre, que tu i jo ja estem acostumades a estar codo a codo. Res, jo em vull sumar tots els agraïments, però no els vull repetir, però vull remarcar sobretot que estic molt agraïda de tenir la sort de treballar amb l'Anna, que no es troben moltes Annes, a vegades, en contextos educatius, i he tingut molta sort i per mi és un regal i és una sort estar cada dijous al Josep Pallach, vull dir que jo em fa molt feliç els dijous. Llavors, anant al gra, també vull dir que sí que normalment estem l'Anna i jo, però en aquesta ocasió la Idu Massa també ens ha donat un cop de mà, vull dir que també agrair-li aquest suport. Llavors, l'espectacle es dividirà en 3 actes, sí? Al principi tenim els 2 grups extraescolar, que ens faran 3 propostes, 3 cançons, i després ja començarem amb les coreografies dels planters. Hem dividit l'espectacle en aquestes 2 parts, la primera com més d'habilitats, d'ocupar l'espai, diferents maneres de moure, i la segona l'hem centrat en les emocions que tant hem treballat durant aquest curs. Per donar-vos una mica de pista perquè pugueu identificar les escenes, la primera serà la por, després hi ha la tristesa, la calma, la confiança i acabarem amb l'alegria. També durant l'espectacle veureu diversos vídeos. Un que l'hem gravat a l'escola, on hem ocupat altres espais que habitualment no anem a ballar, hem tingut l'oportunitat d'ocupar altres espais i ho veureu. I després un resum de fotografies de la Erika Prufert, perdó si ho he dit malament, que ens ha fet durant aquest curs i que són meravelloses. Anna, vols acabar? I res, ja per acabar només us volem demanar que disfruteu de l'espectacle, que sobretot valoreu l'esforç que estan fent els vostres companys per fer-ho el millor possible i el millor que saben, perquè ho fan molt bé, i sobretot penseu, tots els que heu passat per aquí dalt, com heu viscut, i molts de vosaltres espero que d'aquí uns anys podeu estar aquí dalt. Per tant, observeu bé i fixeu-vos en el que fan. I ara sí que només queda a disfrutar.
Closing only fans, the magic. Da